L'empresa social de Sant Tomàs, el TAC Osona, ha inaugurat aquest dimecres l'ampliació de les instal·lacions ubicades al polígon industrial de la Coromina, a Manlleu. Les obres han durat 2 anys i han consistit en una remodelació que ha permès ampliar el magatzem, millorar l'organització de la producció i les condicions de treball i crear una nova aula de formació dual annexa al taller de manipulats, que facilita l'aprenentatge en un entorn real. Aquesta ampliació s'ha fet al llarg de 2 anys, des del febrer del 2017 fins a l'octubre del 2018. Es va poder adquirir la nau veïna. A la nau veïna s'hi ha fet un magatzem de palets, i això ha permès a la nau antiga, diguem, a la carrer Alp 14, ampliar la fabricació, i fer una aula pel nostre projecte formatiu, que és una aula de capacitació. Actualment, el TAC Osona disposa d'unes instal·lacions de 2.000 metres quadrats a Manlleu, i l'objectiu del centre és la creació de llocs de treball estables, majoritàriament per a persones amb discapacitat intel·lectual, física o amb un trastorn mental. Som un centre especial de treball, llavors la nostra activitat és donar feina a les persones amb discapacitat. Aquí en concret, amb aquesta nau, és el centre del TAC Osona. El que s'hi fa és assemblatge de productes, bàsicament per un client de ventilació, però també hi portem la direcció dels enclavaments. És a dir, tenim gent desplaçada a diferents empreses de la comarca d'Osona, amb un monitor, que és un encarregat nostre, i un nombre de treballadors que fan diferents feines. Llavors, des d'aquí es fa la direcció i la coordinació d'aquests enclavaments. El projecte d'ampliació de la nau del TAC Osona es veurà afavorit per la millora de l'actual polígon industrial, pel qual l'Ajuntament ha rebut gairebé 2 milions d'euros de subvenció de la Generalitat, però també per la creació del polígon del Mas. A l'últim ple municipal ordinari de l'Ajuntament de Manlleu, el ple de mes de maig, ja va fer la darrera aprovació. Per tant, estem a l'espera de constitució de la Junta Provisional de Propietaris del Mas i que aquesta ja encarregui el projecte de reparcel·lació, que és el darrer tram que fa falta. Nosaltres entenem i esperem que abans del mes de desembre puguin començar les obres del nou polígon del Mas. Paral·lelament a l'activitat laboral, el TAC Osona té un equip multidisciplinari que realitza tasques de suport personalitzat adreçades a tots els treballadors i treballadores, que van des de la formació en hàbits i habilitats laborals fins a la millora del nivell d'autonomia personal i social.